Bleda, però no veus que és de mentida? Què vols que et digui? M'he espantat? Però et penses què és? Només són estàtues de cera, no són gent de veritat. Això ja ho sé. Però, com et pots pensar que a un pavo li surtin els ulls mig pam de les òrbites i després se li tornin a posar? Jo no he vist que li tornessin al seu lloc, Doncs ja ha tornat, ho veus? Llestos per espantar una altra tòtila com tu. Escolta, jo no sóc cap tòtila, Com ho deuen fer? Qualsevol s'hauria espantat. Deu ser alguna molla o alguna cosa així. I tu què saps? Vols que ho comprovem? Què vols dir? Tornem a mirar-ho. Ves tu, jo no vaig. Molt bé, ja hi vaig jo. Què fas? Deu estar amagat sota una rajola. Què dius? Que hi ha sota una rajola? El mecanisme que fa saltar els ulls. Sí, home, i què més? A veure, aquesta no, aquesta tampoc. Ja està, ja l'he trobat. És una molla o alguna cosa així. Va, deixa-ho córrer. Però vine a veure-la, no? Ja la veig des d'aquí. Ets una cagada. Va, ja saps que aquestes coses m'impressionen. Fes el favor de venir. Com em tornes a fer una cosa així, et juro que marxo, D'acord. Ni et val, no ho tornaré a fer. Què és això? No sé, sembla l'oficina d'un banc dels anys 20. I com ho saps que és dels anys 20? Doncs pels mobles, per la decoració. Si fos pels mobles, podria ser dels anys 30 o 40 o del segle passat. Mira, veus aquell d'allà? Aquell és el Capone, i el Capone va viure als anys 20. Què dius? El Capone va viure als anys 40. Sempre has de tenir tu la raó. Què vols dir? Si et dic que això és una oficina d'un banc dels anys 20, tampoc. Si et dic que el Capone va viure als anys 20, tampoc. Doncs perquè no és veritat. En canvi, la senyoreta diu que és una molla el que fa saltar els ulls d'aquella cosa fastigosa d'allà, tothom ha de callar. Doncs perquè és una molla, i si no t'ho creus, ho preguntem al... Escolta'm. Què? Que em sembla que s'ha mogut. Què dius? Que sí que ho he vist, que ho he vist. Però com vols que es mogui si és una figura de cera? Que no sé, que jo diria que s'ha mogut. Tranquil·litza't, vols? Mira, l'he llet més, sí que l'he llet. I qui t'esperaves? En Kevin Costner? Això només són figures de cera. Ve de saber quina cara tenia. No sé, però com que els personatges de les altres sales estan tan ben aconseguits, fins i tot el conserge, que t'has estat 5 minuts, et parla que et donés l'entrada. No han estat 5 minuts. Bé, però una bona estona. Bueno, doncs per això el deuen tenir allà, no? Per enredar la gent. Segur que no sóc ni la primera ni l'última que hi pica. I qui és aquell? No sé, vés a mirar. Tia! Penny! Ja et dic que es movia! Oh, Penny! Però tu dit o no? Aquest lloc és una caixa sorpresa. T'has espantat? Jo? No. Jo diria que sí, que t'has espantat, M'ha agafat desprevinguda. Ja però has cridat. Però tu també, però t'has cridat abans. Com ho deuen fer? No ho sé. No ho saps? Això sí que és tot una sorpresa. No em busquis les pessigolles, Això és més complicat, perquè allò és un moviment i això és un moviment continu. Com es deu aturar? No ho sé, deu estar programat perquè es mogui durant uns segons. Està molt ben fet. Vols dir que és de cera? No ho sé. Potser és de làtex o alguna cosa així. Bueno, què? Marxem? No ens podem estar aquí tot el dia. I la sortida és allà. A més, no volies veure qui era aquell d'allà a la punta? Doncs anem a mirar-ho. Doncs a veure, jo no vull. Doncs jo sí que ho vull saber. Doncs vés, i tu? Per què? Encara tens por? Jo no. Doncs bé. Molt bé. Oi! Aquesta sí que no l'esperava. Veus el que has aconseguit? Què vols dir? Tota la setmana dient que aniríem al cinema. I al final hem hagut de venir aquí. Ens ho passarem molt bé, deies. Doncs mira aquí m'ho estem passant. Tota l'estona d'una sota l'altra. I sense parar de cridar. Ets tu qui crida? Ah, i tu no has cridat ara? Que et dic que m'ha agafat de sorpresa. Bueno, va, marxem. Un moment. Mira què vols? Mai he vist una cosa semblant. Vull saber com funciona. Però si t'ha donat un espant de mort. Que m'ha agafat desprevinguda. Ja. Segur que ets incapaç de tornar-te a plantar davant d'ell. Que no? Vols veure com em poso davant seu sense que es mogui ni una pestanya? Va, deixa-ho córrer, marxem. No, he dit que ho faré i ho faré. No s'ajup.
Ja ho sé. I el braç ha deixat de moure's. Ja ho veig. Potser l'has espatllat. Com vols que l'hagi espatllat si no l'he tocat? No sé, potser s'ha tocat amb massa força o alguna cosa així. O potser no he saltat al mateix lloc. Si l'has espatllat ens la faran pagar, Tu calla i digue'm si es mou. Sí, patada. És en Didinger. Què dius tu ara? En Didinger. No volies passar per davant d'aquesta estàtua per saber qui era aquest? Doncs aquí diu Didinger, que saps qui és, perquè jo no. Pues no sé qui és. Però vine a veure'l, no? Sí, patada. Què passa? M'ha de trepitjar! No m'hi fixo! Et juro que no surto d'aquí fins que sàpiga com funciona. Ja ho tinc. Deu ser una cèl·lula fotoelèctrica que funciona de manera intermitent. Què dius tu ara? Que funciona amb intervals de segons? Pots fer el favor de venir a marxar, sisplau? Que és que de veritat, Molt bé. Ai! Què passa? Que t'ha tornat a moure! Ui, et juro que no surto d'aquí fins que sàpiga com funciona, És aquí, mira, si passes per aquí, s'ajup. Molt bé, Doncs, que si passes per aquí i aixeques les cames, doncs no li passa res. I què he de fer jo ara, no? Ben que vol. Que no m'escoltes, ja t'ho he dit. Aixecar les cames perquè la cèl·lula fotoelèctrica no les capti. I aixecar les cames? Sí, què passa? És que amb aquesta faldilla tan ajustada em costarà una mica. Va, que no hi ha ningú. Escolta, que em fa cosa, no sé. Va, que no tens sense presses, a sobre. Ja podem marxar. Vinga. No, espera un moment. Ara què vols? Va, és igual, no posis fotos. Va, que no ens ve ningú. I te la faig jo tu? Perquè és que tu no saps fer fotos. Va, posa't al costat. Mira, un llibre. El procés de Kafka, el coneixes? No, de qui? De Kafka, de qui vols que sigui? A mi no em tractis d'imbècil, Qui diu que hi ha un llibre? Va. No es poden fer... Porta la càmera. Però tu que em mati, sisplau. Tio, porta pistola. No us amoneu, és de mentida. Morireu. Perdoneu que us hagi espantat d'aquesta manera. Normalment espero que la gent s'hagi acostumat a veure'm, s'hagi distret una mica i sobretot estigui a una certa distància. Així l'impacte no és tan fort. Em sap greu, però tu, com t'has capficat a fer la fotografia, no m'has deixat cap altra opció. Ens faràs pagar una multa? No, en certa manera, que la gent se salti la prohibició per fer-se fotos amb mi, m'agrada. I a tu no et fa vergonya? Com dius? A tu no et fa vergonya espantar la gent d'aquesta manera? Tu t'has espantat? Jo? Què vols dir? Ella li digues que no estava gens espantada. Això és veritat. Va, escolta, que ara ho penso i no em sona d'algú aquesta cara. I a mi què m'explica? Que sí? Collons, ara vinc. Em sap greu que s'hagi enfadat d'aquesta manera. No et preocupis, és com una nena petita. Es pensa que ho sap tot. On és ara? No ho sé, ha marxat, però no irà gaire lluny. Jo he tornat perquè és que tinc un dubte. Sí, m'he estat fixant fa una estona i tu no sorties a la sèrie de les Ventura? Sí! El Manalet! Sí, el Manalet! M'agradava molt aquella sèrie. Ai, gràcies. I et puc fer una altra pregunta, si no és molt demanar? Si vas fer un paper en una sèrie de televisió tan important, com és que la... A veure, no vull dir que sigui una mala feina, però que... Vols saber com és que treballo aquí? Sí. Perquè després de la sèrie vaig passar molt de temps sense que ningú em donés feina. I ara he trobat això. I això els hi passa molt sovint als actors? Més del que la gent es pensa. Ho deuen passar malament. Sí, però bueno, jo almenys ara tinc feina. I també té la seva gràcia. De vegades la gent torna amb amics i família que no saben res de la meva existència i s'ho passen bé veient com els espanto. Esclar, ja ens podríem fer una foto? Oh, sí, sí. I també podries signar-me... Un autògraf? Sí. Ai, sí. Com et dic? Laura. De res. Espero que no et tornin a cridar de la tele. Gràcies. Merci. Adeu.